Bé, anem a explicar com instal·lar una aplicació nova de gravació de CDs degut a que molts companys han comentat que el Brasero està donant problemes quan fa multicòpies. El programa que anem, o l'aplicació que anem a baixar de lliure se diu K3B, K de quilo 3 i B de Barcelona. Com ho farem? El primer que hem de fer és, així en el botó d'apagat, anar a paràmetres de sistema i en la part de baix del tot de paràmetres de sistema, que seria com el panel de control de Windows, entrem en Synaptic, que és el paquet de descàrregues d'aplicacions. Entrem amb la contrasenya de l'ordinador. Molt bé, ja estem dins. I el primer que hem de fer, abans de tot, és dir-li refresca, perquè anem a actualitzar tots els paquets que n'hi ha en internet que puguem descarregar en aquest equip. Com vegeu, està carregant-se, 49 de 98, és a dir, el repositori d'aplicacions s'està actualitzant fins que arriba al final de tot. Vale, ja el tenim refrescat en aquests moments. Bé, anem a comprovar de que dins de paràmetres, dins de dipòsits, estiga activat la tecla Ubuntu. Si el teniu desactivat, el que teniu que fer és activar-ho, perquè això vol dir que tots els programes o aplicacions de sistema operatiu Ubuntu, que seria l'equivalent de Windows, que n'hi ha en internet, se puguen descarregar i instal·lar en aquest equip. Vale, li donem l'autorització i diem d'acord. No li feu cas a aquesta actualització, canceleu, d'acord, i ja podem procedir a tancar o minimitzar. Tanquem. Bé, anem a aplicacions i ara sí anem a procedir a la instal·lació. Instal·lació de programari. I quan se carrega el programari anem a anar així a la recerca i ficar que vull buscar K3B per a instal·lar. En aquests moments ja ha aparegut. I ara només li he de dir instal·la, com si fos una aplicació de mòbil. Li dic una altra vegada la contrasenya de l'equip. Cada un té la seva en l'aula. I m'emprèn ja la instal·lació. És una instal·lació, normalment les aplicacions prou ràpides, esta en concret és molt lleugera, no tarda molt en carregar-se. Val, aleshores, quan ja està finalitzant la descàrrega, no cal reiniciar l'equip, en teoria funciona el programa perfectament. Queda un poquet. Vale. No li direm elimina, perquè això vol dir que ja està instal·lat. Tanquem ja i anem a comprovar si ja s'ha carregat. El programa ha d'estar en so i vídeo. Correcte, està així. Què podem fer per a tindre-ho a l'abast en l'escriptori? Cliquem i arrastrem fora i el deixem allà a l'abast per a fer gravacions. Molt bé, anem a gravar ara un CD o un DVD. Fem doble clic, com en totes les aplicacions, per activar-la. Bé, jo ara mateix ja tinc preparat un DVD que vull gravar. Això és un tutorial, això diu tancar i ja està. I el que vull és copiar un suport o copiar DVDs. Un nou projecte de C-Audios, en cas de que siguera un CD d'àudio, de música, o no projecte de dades en cas de que siga un projecte que teniu d'arxius, documents, vídeos, però bueno, en aquest cas el que vull és copiar un DVD, que és el que feu al final de curs, o un CD. Vale, fique el suport i li dic còpia. Així apareix el menú, espereu a que el DVD siga llegit, que apareixerà ahí el DVD que vull gravar, i li dic número de còpies que vull. Vull 2 còpies. Vale, doncs fique 2 i espera a que llisca l'original. Vale, l'original ja ha llegit, tanquem aquesta finestra, apareix ahí, mediació escolar, que és el DVD que he ficat, i ara comença la gravació. Li dic arranjament per omissió, el primer de tots. Vale, ja comença la gravació. Si se doneu compte, la gravació és molt ràpida. Vaig a parar un poquet fins que estigui tot gravat per a veure el procés després quin és el de posar el DVD que siga verge perquè se grave. Vaig a parar un poquetet. Bé, ja estem així. Resulta que ja s'ha copiat el DVD i vol que fique uno verge. Bé, s'extraurà el CD automàticament. Jo el que faig és llevar el DVD i ficar-li un original. Perdoneu, uno verge. El fique per acá dins. Ara mateix acaba de ficar
un DVD, i automàticament ell començarà a gravar. No has de tocar res d'ací. Ara veureu que la finestra de s'està esperant el disc desapareixerà, ja ha desaparegut, i reprèn la gravació. Este procés se farà tantes vegades com còpies vulguis que faci. És un programa molt ràpid per a gravar i no se talla ni té problemes de gravació en la velocitat, perquè ell mateixa s'adapta a la capacitat de cada gravadora. Això és tot.